Les addiccions venen com a passatgers, ens visiten com a hostes i queden com a amos. Poden endinsar-nos en un laberint que sembla no tenir sortida i en el qual queden engronades milers de persones cada dia, sense possibilitat de solució fins que no trobin una brúixola que les ajudi a trobar el camí de tornada. Aquesta és la tasca que des de 1987 du a terme Projecte Home Balears, encarregat de mostrar el nord i oferir cada dia una mà amiga a centenars de persones amb problemes d'addicció. Fidels a la seva filosofia d'acompanyar en la rehabilitació, el tractament i la reinserció i de prevenir conductes addictives en l'entorn escolar, comunitari i laboral, Projecte Home Balears va posar en marxa els dispositius territorials d'atenció a persones amb problemes conductuals. La droga no és l'únic fabricant d'addiccions, un mal que afecta en tots els àmbits qui la pateix. Així neix aquest programa educatiu terapèutic que cerca abordar els problemes de comportament amb l'objectiu de reeducar per abandonar la dependència si no és possible un ús responsable. És un camí que allunya de les addiccions. Un participant passa per diferents fases: la grupal, de motivació i responsabilització, la grupal de coneixement personal i la de seguiment, consolidació i manteniment. 3 passes cap a la felicitat de la persona i del seu entorn. Durant l'any 2022 es varen atendre més de 2.000 persones, de les quals 143 varen acudir al centre per iniciar la teràpia per addiccions, formant part d'un programa innovador que s'adapta a les necessitats individuals i que aplica un tractament més efectiu que ajuda a qui el rep a aconseguir una vida més saludable i equilibrada.